Bé, el meu no és un lluitador. És que això de la lluita em sembla que es va acabant, eh? De fet, jo, l'original, en comptes de lluitador, jo el veig més un conquistador. Ell va conquistar territori salvatge, porta l'agricultura, porta la ramaderia, porta la religió. És un moment optimista, no? Que ara estem en un moment ja que ell es replega, vull dir, és un Robinson que es retira, diríem, va cap endintre. I l'únic que vol és que el deixin en pau, bàsicament. No va conquistar un territori, sinó que intenta defensar el seu. No, ell es retira. És que jo això de la revolta ho trobo molt optimista. I ell només vol tenir el seu espai, el seu silenci, que el segle XXI és una mica més... O sigui, això del progrés ja no existeix. De fet, el Robinson original portava el progrés. Ara ja hem vist que el progrés no va gaire bé, diguéssim. Té molts inconvenients i la terra s'acaba i tots aquests que vam anar a civilitzar ja estaven força civilitzats. O sigui, jo trobo que els mitjans de comunicació tenen un paper invasor actualment. O sigui, una cosa és quan tu t'aixeques, vas a comprar el diari, te l'emportes a casa i te'l llegeixes, i una altra cosa és quan tu vas pel carrer i sents la ràdio, tu et fiques en una carnisseria i a la televisió... O sigui, això és molt invasiu. Una cosa és quan tu decideixes escoltar música i te tries la que vols, i te tries el volum i el moment, i una altra cosa és quan tu te'n vas a comprar uns pantalons i t'estan imposant allà una banda sonora que dius, perdona. De fet, ja hi ha algunes botigues que trien els clients a partir de la banda sonora, perquè hi ha llocs que jo estic a punt d'entrar i dic, no, amb aquesta música no puc entrar. Jo estic descobrint el silenci. O sigui, trobo que el silenci, que mai l'havia valorat gaire, trobo que és recomanable, i la solitud, no per anar a viure en una cova, sinó que una estona de silenci i solitud al dia et permet també saber una mica qui ets. Perquè quan tu estàs sol és quan tu decideixes el que vols. No perquè tothom ho fa o perquè és una moda, no, sinó el moment revolucionari és quan tu, la teva convicció, decideixes fer una cosa. Després et pots juntar amb altres. I trobo que justament pels moments que estem vivint ens toca pensar realment qui som i què volem i què estem disposats a fer i què estem disposats a perdre, perquè si no ens trobarem que no sabem ben bé què estem fent. I de tant en tant jo trobo que justament ara, que és un moment de molta informació i que passen moltes coses, necessitem el mode avió justament per anar païnt. Clar, és que Espanya s'ha configurat a base de batalles, no? Vull dir, esclar, de fet neix com la conquesta dels musulmans i poc després s'inicia la conquesta d'Amèrica. Té un punt de conquesta inherent, no? Catalunya també ha tingut les seves èpoques de conquestes, però també el Mediterrani és una terra més de comerç, més intercanvi, però la gènesi espanyola és la guerra, en realitat. I em sembla que això explica moltes de les coses que estan passant, no? Quan parlem de negociació i imposició, no parlem d'una persona, parlem d'una tendència col·lectiva.